celebració de l'1 d'octubre a Esparreguera, amb la marxa de les torxes, amb el recorregut de la plaça de la Pagesia, la plaça de l'1 d'octubre, oficialment plaça de la Constitució, plaça de l'Ajuntament, plaça de l'Església i acabament d'aquest acte unitari novament a la plaça de la Pagesia. D'aquí la plaça de la Pagesia, cap a la plaça 1 d'octubre, plaça de l'Ajuntament, plaça de l'Església i acabarem l'acte un altre cop aquí a la plaça de la Pagesia. Avui, 1 d'octubre del 2019, sortim novament al carrer per reivindicar una data que ha marcat un punt i a part en el passat, present i futur d'aquest país. I sortim per reivindicar, no per celebrar, perquè el mandat que derivava del referèndum i de les lleis del 6 i 7 de setembre, aprovades al Parlament, encara no s'ha materialitzat. En aquests dos anys hem vist com s'ha intentat buidar de legitimitat i de contingut aquella data i aquell mandat. Però sabem que va ser un referèndum d'autodeterminació avalat per la legitimitat d'una majoria independentista al Parlament de Catalunya sorgida d'unes urnes. Els dies posteriors al referèndum del 1 d'octubre van demostrar una força popular i cívica que va fer tremolar els fonaments de l'Estat. Però les esperances dipositades en un diàleg que es va demostrar fals i inexistent i el fet de no estar preparat realment per la unilateralitat van desarmar els carrers i l'independentisme. Aprenguem dels errors per no tornar-los a cometre. En comptes de diàleg, el que hem trobat és presó, exili i repressió. I davant d'això, correm el risc d'oblidar quin és el nostre objectiu. Allò pel qual més de 2 milions de persones vam sortir a votar avui fa 2 anys. La independència és l'única eina real per sortir d'aquesta repressió en el qual l'Estat ens vol engabiar i treballarem incansablement per la independència. No vam abandonar els col·legis el 1 d'octubre i tampoc no abandonarem els companys de lluita, ni els presos, ni els exiliats, ni cap dels milers de represaliats. El nostre compromís és ferm, però exigim d'una vegada per totes la fi del tacticisme i partidisme, que ens impedeix tenir definitivament una estratègia unitària. Nosaltres sempre hi som i sempre hi serem i busquem la màxima unitat possible, però que ningú no s'equivoqui, no acceptarem cap renúncia més. L'1 d'octubre vam votar independència i el que exigim és aquell mandat, cap altre. I si algú té cap temptació de canviar el sentit de l'acte més important que hem dut a terme com a poble en els darrers anys, ens hi trobarà de cara. Acabem el que vam començar. Guanyem la independència. Thank you.
Sí, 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 bueno, tramitza les contractes i que ell es posi, mira, al teu balcó, oi? Ah, nosaltres ens posem davant, on està il·luminat, la punta del vaixell. Que a hores d'ara encara no puc definir com em sentia. Emoció, nervis, alegria, incertesa, por. Acabava amb la passió. Màrfagues, matalassos, coixins i mantes. Au, tothom cap al vestíbul de dalt a prop d'aquí. Aquella nit ens defensàvem el teatre. Defensàvem el dret a votar. Defensàvem la dignitat. La nit va passar ràpid. Vam fer un taller de resistència pacífica amb l'Anna i el Seti. Sopar popular i compost de pijames. Tothom va dormir ràpid. L'endemà ens esperava un dia molt llarg. Un d'octubre. Semblava que estàvem de colònies. Pua al lavabo per fer pipi i rentar-nos les dents. I des del vestíbul de dalt sentíem l'olor al cafè dels termos. La passió cada vegada estava més plena. I eren molts els que ens preparàvem per obrir el teatre com a col·legi electoral. El cotxe, carregat amb el material electoral, va entrar per la punta i les urnes van arribar al vestíbul per la sala. Les cares d'emoció i nervis i les abraçades una vegada col·locades les urnes ens van donar les forces. El col·legi per fi estava obert. Havíem aconseguit el darrer pas, que la gent pogués votar. Nosaltres estàvem contents perquè podíem votar, però no tots els col·legis van córrer la mateixa sort. Els vídeos eren esfereïdors, les notícies feien por i la repressió era una realitat. Però sabeu què? Tot això no va poder amb nosaltres. Seguíem allà, els uns amb els altres, convençuts del que fèiem. Si jo queia, la persona del costat m'aixecava. Era igual qui fossis, què pensessis o el partit polític el que votessis. Puc definir el que vam sentir amb moltes paraules, però crec que les més encertades són empatia, il·lusió i respecte. A la tarda els teníem ben a prop. El Bruc i Sant Esteve van ser brutalment assaltats i nosaltres vam sortir a la porta a defensar-nos. A primera fila, gent que mai hagués pensat que s'hi posaria. Mamà, em vas fer patir. Però no estava sola. Éreu moltes les persones valentes que no volíeu deixar de fer allò que demanàvem feia tant de temps. Votar. Adefes, cabrons. Es vau espantar molt amb les sirenes. Finalment, van tancar abans de temps. Les circumstàncies ens van obligar a fer-ho. Malgrat això,
Tal dia com avui, fa 2 anys, la passió d'Esparreguera es convertia en una seu de dignitat. Van ser molts els que hi vam ser i n'estic segur que ho tornaríem a fer. 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. Aneu entrant cap a la plaça, que hi ha molt espai buit aquí davant. Justament a la meva dreta hi ha molt espai. En nom de l'equip de docents dels instituts de la vila, que vam ser centre de votació, volem compartir amb vosaltres la carta que va escriure Jordi Cuixart el passat 18 de setembre sobre el dia d'avui, en el qual fa 2 anys vam dipositar a les urnes molts bons desitjos, anhels de llibertat, i on dia rere dia continuem lluitant per la nostra identitat i pel nostre petit gran país. Estimadíssims socis, el proper 1 d'octubre farà 2 anys que milers de ciutadans no vam dubtar ni un segon a sortir al carrer per defensar les institucions i el dret a l'autodeterminació davant l'abús de poder de l'Estat. L'aprenentatge ha estat excepcional i, com vam dir al Suprem, estem obligats a continuar protestant perquè els nostres fills també puguin fer-ho en el futur. Ara ja sabem que les amenaces de presó no seran mai més un topall per a les nostres aspiracions nacionals. Després de més de 700 dies, hem après que la sentència no pot suposar cap fre, sinó tot el contrari. Des de la presó també hi haurem de donar resposta, mantenint la resolució democràtica del conflicte com a prioritat, des de la lluita no violenta i els grans consensos. Hem de fugir del debat estèril entre diàleg o confrontació, perquè evidenciar la manca de voluntat d'entesa de l'Estat forma part de l'estratègia de confrontació i no suposa cap renúncia.
perquè és l'Estat qui nega sistemàticament el diàleg i segueix sense condemnar la violència i la brutalitat policial. Avui, el veritable entrebanc per a la governabilitat de l'Estat segueix sent el conflicte amb Catalunya. Elecció rere elecció, els diferents governs espanyols són incapaços de donar-hi una resposta democràtica i la monarquia i els poders de l'Estat tampoc no poden amagar la seva responsabilitat. La sentència del Suprem serà un retrocés de llibertat sense precedents per a qualsevol activista, per a qualsevol ciutadà que vulgui millorar la societat. Per això, restablir plenament els drets fonamentals depèn de la nostra determinació i de la voluntat de sacrifici. Tinguem coratge, ho tornarem a fer, perquè no podríem haver fet una altra cosa. Ho farem, sobretot, per amor a la vida. Saber-nos junts fa que tot valgui la pena. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, presó de Lledoners, 18 de setembre del 2019. Diu la plaça, sense por. Avui fa dos anys que més de 700.000 persones van veure segrestat el seu dret a votar. Avui fa dos anys que culminàvem més de 300 anys de lluita amb un referèndum que vam defensar de la violència desfermada de l'Estat. Avui fa dos anys que vam posar les urnes. Fa dos anys que vam votar i que vam guanyar. Fa dos anys que vam dir que ens volíem la independència i que volíem ser una república. Avui fa dos anys, les pallisses de la repressió policial van ferir un miler de persones. No era una repressió nova, però és una repressió que ha anat en augment. Avui tenim 16 persones a la presó, tenim persones a l'exili per treballar en política, per ser d'un CDR o simplement per cantar. I tenim centenars i centenars de persones encausades per posar urnes, per tallar carreteres o vies,
per defensar-se de la persecució de l'Estat espanyol. Avui fa 2 anys que vam ser una sola veu i, malgrat propostes i iniciatives diverses, no tenim cap mena de dubte que ens uneix un objectiu comú: construir una república socialment justa. Per això, sabem que ho tornarem a fer, les vegades que calgui. Però no val a badar. L'Estat espanyol actua com una bèstia malferida, disposada a atacar ferotgement tot i saber-se perdedora de la batalla. Per això cal continuar alçades. Ens hem de mantenir alerta, disposades a no només no fer un pas enrere, sinó a fer un decidit pas endavant. Un pas que hem de fer amb totes les persones que l'Estat ha segrestat i que persegueix amb mentides i calúmnies. Prou acusacions, prou assenyalar-nos. Sabem construir plegades. Ho hem demostrat un munt de vegades i ho continuarem demostrant. Cadascú des del seu paper, cadascú des del seu lloc. Des de garantir els àpats a qui es manifesta fins a tallar una carretera. Des d'assistir a les assemblees fins a carregar cartells i pancartes al cotxe. Des de no permetre que s'enduguin ningú més, fins a aconseguir que tothom, absolutament tothom, torni a casa, lliure. Vam néixer per defensar un referèndum. Vam créixer per defensar una república. Serem qui farà tremolar l'enemic i guanyarem. No en tingueu cap dubte. Visca la Terra Lliure! Visca! Pels anhels de llibertat d'un poble que fa massa temps que espera. Un any més som marxant perquè la dignitat i el coratge tenen més força que la repressió i l'amenaça. Un any més som marxant per recordar-nos a nosaltres mateixes que aquest no és un país de grans proclames ni de jugades mestres. És un país de gent valenta i ferma. Un país de persones compromeses amb valors de llibertat i radicalitat democràtica. Una nació, un poble, divers i plural. Un país de persones que portem anys lluitant, manifestant-nos, mobilitzant-nos al carrer, per una mateixa causa, per ser, per existir, per la llibertat. Un any més som marxant per la memòria dels que ens han acompanyat en aquest camí, en aquests anys de lluita, però que ja no hi són. Ho fem també per totes aquelles persones víctimes de la repressió, empresonades o exiliades, per totes aquelles que no hi poden ser, tot i voler ser-hi. Un any més som marxant per tornar a tenir ben present que la força col·lectiva és la que pot fer-ho tot possible i que només a través de l'organització i la mobilització ciutadana, imparable i rebel, serà possible fer front a les amenaces d'un Estat espanyol repressiu i antidemocràtic,
Ho vam demostrar l'1 d'octubre i ho tornarem a fer. I és que no només a través de la força popular serà possible la construcció d'un país lliure, determinat a treballar per la consolidació d'una república arrelada en els valors de llibertat, igualtat, pluralitat i democràcia, que ens caracteritzen com a gent valenta i ferma. Un any més som marxant perquè si no ho fem nosaltres, ningú ho farà per nosaltres. Per acabar, cal que ens creiem les paraules d'en Jordi Cuixart en la seva declaració final davant del Tribunal Suprem. Sense acritud, prepotència i amb tota la serenitat, els dic que estic convençut que ho tornarem a fer. I ho continuarem fent com fins ara, pacíficament, serenament i amb tota la determinació del món. Els dies que vindran seran difícils i complicats. Per això, aquí a Esparreguera i a tot arreu, fem xarxa. Cuidem-nos entre nosaltres, no deixem a ningú sola. Juntes som més fortes i entre totes tot és possible. Estiguem atentes a les convocatòries i no defallim. Visca la terra! Tirant un parell de balls i després cantarem plegades als segadors. Gracias.